que tot pareix indicar que les temperatures no recuperaran fins dissabte. Si fem un repàs a través de les nostres finestres, comencem amb imatges de la ciutat de València, 17 graus de mínima, 21 de màxima, al voltant de 17 litres per metre quadrat allà on més ha plogut. De la ciutat de València veiem imatges ara de la zona, sembla que de Campanar, cel ben carregat de núvols, imatges que es mostrava, que s'enviava a Rafa Tena, aquests núvols que entraven des de la mar. Anem ara al camp de Túria, a Bétera. Este matí imatges per l'interior, el cel més ras i conforme mirem cap a l'est, el cel més carregat de núvols. Poc ha plogut a la població de Bétera. A Cullera també imatges de primera del matí, una pluja acumulada al voltant de 8-10 litres per metre quadrat i unes màximes fresquetes al voltant de 22 graus. I acabem el nostre recorregut a la zona de Benidorm, on la temperatura ha sigut la màxima de vora 23 graus. Estem a les portes d'un pont que es presenta amb un horatge, podem dir, variable. Anem a tindre una miqueta de tots perquè tenim 4 dies per davant. De moment demà, pendents d'aquesta franja de núvols, de veure quan es retira, sembla que retirarà a partir de migdia. Tenim l'anticicló que es retira cap a la zona d'Escandinàvia, les baixes pressions, l'exhuracà Joaquín, que afectarà la zona sobretot de l'oest de la península. Així, aquesta franja de núvols que a poc anirà retirant-se i això vol dir que a partir de migdia de demà els núvols pràcticament desapareixeran per complet, tot i que de vesprada apareixeran alguns núvols de tempesta. A les